Hola, què tal? Som a Mollà, amb un paratge fantàstic. Ens trobem exactament al Mirador de la Creu. I és perquè avui comencem un programa sense títol, perquè encara no el tinc. Espero que a final del programa ja puguem tenir-lo batejat, vaja. El que sí que tenim és el convidat que ens acompanyarà sempre en aquests espais, aquestes càpsules de 5 minuts, que mai sé de què parlarem i ens hi trobarem entremig. Ens acompanya en Quim Vila. I si em permets, gràcies, si em permets, vaig a barraca perquè hem cremat ja 7 o 8 stories d'Instagram i això ja hem fet, ja ha fet zapping. Per tant, ja em puc acomiadar, ja quasi bé. És que hauries d'entrar acomiadant-te. Mira, d'una manera improvisada, tenia les ulleres aquí i el mòbil perquè m'ho sé de memòria, però... No estava previst, que ho tinguessis no, aquí. No, no estava previst. No. T'agradaria un títol així, que es digués, per exemple, a mi m'agrada molt títols que evoquin una mica l'antropologia catalana o que resumeixin una mica la manera de ser col·lectiva, almenys del que a mi m'agrada. Però això és molt complicat, trobar un títol així. L'has trobat, tu? Uns quants. Per exemple, Això és com tot. T'agrada Això és com tot? Això és com tot. Tu, Sebastià, què en penses de la fissió nuclear? És com tot. Això és com tot, és ser-hi, sí. és apuntar a la banya, oi, cada dia un rato... Sí, i no emprenyar-t'hi gaire perquè no tenim ni punyetera idea. Exacte. O sigui, inclús tenim proves científiques que no en tenim ni punyetera idea, però proves científiques, Sí, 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 sí. Un altre títol. Això se'n va a la merda. Aquesta cada vegada és més adient. Això se'n va a la merda, t'agrada? Això se'n va a la merda, això és maco. Això vull dir, parlem del que sigui, per exemple, com veus el futur del jovent? Se'n va a la merda. Això se'n va a la merda, Això se'n va a la merda. Com veus el Barça? Ja som a la merda. També podria ser un altre títol. Un altre, per exemple, no estem bé. No estem bé. No. O podríem estar millor. O no sabem estar bé, t'agrada? No sabem estar bé. No sabem. Més que no pas no estem bé. Sí, no sabem estar bé. Potser és més optimista, no? No sabem estar no bé. No és tan derrotista. Exacte, no sabem estar bé. No sabem estar bé. Un altre que també m'agrada molt, per exemple, no ho sé pas. No ho sé pas. No ho sé pas, o sigui... Sí, que, això tu, és com he començat el programa, no ho sé pas què passarà. Tu, com a bon vulcanòleg, entès amb erupcions i ereccions volcàniques... Sobretot. Un amic meu ha estat a Tenerife, va dir que havia tingut una erecció volcànica. Bueno, sí. Doncs, què en penses d'això, de l'erupció del volcà aquest de l'Illa de la Palma? No ho sé pas. Diuen que és molt interessant i molt maco, alguns diuen. No sé pas com acabarà aquests que diuen això no han pas perdut la casa, suposo. Déu-n'hi-do, no, de totes maneres... Encara hòstia. Tens més? Sí, per exemple, no ho sé ara, això també és molt català, no ho sé ara. No ho sé ara, però d'aquí una estona potser sí. Potser sí, ara m'agafes dinant o m'agafes pensant... Ostres, m'agafes fora de joc, a vegades diem. Em podries ajudar a resoldre aquesta equació diferencial? No ho sé ara, a mitja tarda, potser com m'hi posi, oi? Mal va quan, per exemple... Mal va quan es comença així, oi? Això de mal va no es diu gaire, però es deia molt. És que s'ha de potenciar això, el que no es diu. El que no es diu, que es deia molt. Perquè per dir coses que ja es diuen, per exemple, també es podria dir ja que arreglar-ho tot. Ja que arreglar-ho tot. Sí, per això queda molt... Per dir coses que es diuen. Però es diuen, Sí, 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 sí. Malauradament es diuen molt, no? O, per exemple, aquest és més llarg, però també m'agrada molt, aquest segle ens en passarà una de grossa. Això també jugues a segur, Sí, sí, l'encerta seguríssim aquesta. Et diré més, i a més, la nostra vida acabarà malament. Hosti, també és interessant. No és massa optimista? Però ja és, no, gens, més aviat gens. No, més aviat gens. Entroncat amb això seria d'aquest segle no passem, per exemple? Sí, tenim possibilitats. Això podria anar des d'una profecia de Nostradamus, que en dir que tot que el món s'acaba i la raça humana s'extingeix, que hem estat bastant a punt, que nosaltres no passem d'aquest segle. Un altre que és més així, encara potser més col·loquial, és com ho veus? Fotut, molt fotut. Com ho veus? Un altre que resumiria també això seria, per exemple, no dic cap fiquis. No dic cap fiquis, això podria ser la colatilla final, no? Això, no dic cap fiquis. Jo tinc tendència a emprenyar-me amb les coses, com si mirés alguna cosa, saps? Aquesta també es deia molt, Què t'hi va, això? Què t'hi va, això? Què t'hi va, tu? No dic cap fiquis, sí. Què t'hi va, tu, per exemple, no? A vegades que, No dic cap fiquis. Tot va igual. També és veritat, tot va igual. Fa 30 anys tenim els mateixos problemes, fixa-t'hi. En essència, tot va igual. Un altre que també és molt català, no ens entendrem pas. I és veritat. No ens entendrem pas. És veritat. I un altre, que és el que m'agrada més a mi, i ja podríem acabar aquesta primera càpsula que s'ha fet una mica llarga ja, que és que no s'ho mirarà ningú, això. Ah, m'agrada aquest. Que sí? Sí, perquè és molt conclusiu, no? O sigui, què en penses d'això? És cap de fis igual, perquè no s'ho mirarà ningú. Resumeix bastant tot, Doncs escolta'm, diria que ja tenim el primer programa,
es tractava una mica d'això, no? Perdona, massa llarg també m'agrada, massa llarg. Massa llarg. O se m'ha fet llarg. Se m'ha fet llarg, se m'ha fet llarg. Bueno, escolta'm. No ho sé. Deixem-ho aquí i el segon programa ja començarem amb el nom. Escolta'm, això de tant en tant ho podreu anar seguint a les xarxes socials i també ens podeu anar portant idees, també les acceptem, eh? Sempre seran benvingudes. Quim, ens veiem al proper programa, aquí mateix. Vinga, aquí mateix. El Mirador de la Creu. De la Creu. De Mollà. De la muntanya de la Creu. De la muntanya de la Creu, que és espectacular, us ho recomano. Si no sabeu què fer un diumenge, pugeu aquí dalt i podeu passar-vos-ho bé. Fins la propera, adéu-siau.